continuant a la nostra línia de parlar amb savis, avui n'hi ha una, concretament, que és savi per una raó molt senzilla, perquè costa definir, perquè podries dir és cuinera. No, no només és cuinera. Jo et vaig sentir un dia per la ràdio i pensava que eres filòloga. Què dius? De veritat, Carme Ruscalleda, parles molt bé. Què dius? Parles molt bé. És la prova vivent que el llenguatge és pensament, el pensament és llenguatge, que amb molts companys de la teva professió no passa, això. Això és favor del Maresme, Això és favor de Sant Pol de Mar, sí, home, i tant. Un accent, una L palatal, una vocal neutra, que sí. Si us plau. No, de veritat, Com és això? N'has donat bé, això? Jo penso que això ve de xerrar amb gent que no ha perdut la parla, no? I que, a més, té un llenguatge ric i que té molts qualificatius i que té aquella diferència que també té la nostra llengua. Per tant, procuro no perdre'ls. Em varen fer una llista un dia de les coses que dèiem diferent. Per tant, sí, jo et podria dir ara que aquí aquell pericó és molt maco. I tu diries, on té el pericó? I un pericó és un test a casa nostra. Un pericó. Estava buscant una bèstia estranya. Doncs un pericó és un test. I què més? Digue'm més. I llavors, què et podria dir? Doncs que, aquesta segurament també la dius tu, que aquella senyora pren la fresca, en aquest cas, bastant escarxofada. Escarxofada, és veritat. Escarxofada, que això, a més, és molt visual, eh? Exacte, escarxofada. De la carxofa. Que s'ha sentat bé aquella mena de llit tombona, no? Tombona, exacte. Escolta una cosa, tu no necessites presentació, òbviament, però ho direm, no sé, encara perquè no em diguin és que ho has de fer així, perquè això ha de fer així, doncs ho faig així. La Carme és de Sant Pol de Mar. Sí. L'any 81, ho dic bé o no? No, l'any 81, què va passar el 81? A veure, m'arrisco o què? No, el 81 jo estava embarassada del meu segon fill. El 81 estava embarassada del seu segon fill. I Carme, ajuda'm, què més? Doncs el 88 va obrir un negoci que li va canviar la vida. Aquí està. Que li va canviar la vida. Escolta, és molta responsabilitat, això, eh? Ho és. Moltíssima, eh? Perquè, a part que és una mica com parlàvem un dia amb el president de la Federació Catalana, que és com els àrbits, per exemple, que els àrbits, encara que ho facin bé, s'exposen a que vingui una persona i no li facis bé. I per fer bé la seva feina han d'acceptar i admetre que mai ho faran bé per tothom. Per tant, s'ha de fer el treball d'una manera molt honesta, d'una manera molt coherent, i dir, escolta, no he enganyat a ningú, si no agrada, doncs... Clar, perquè suposo que amb això vol dir que l'art té aquest component, no? Sí, clar, sí. L'artesania potser no, però l'art potser sí, no? Hi ha un punt. Jo penso que hi ha una pinzellada artística i creativa, que saps que allò ho has tastat, ho has acurat, creus que pot agradar, però saps que no pot agradar. Per això, en el nostre cas, podem veure la persona que s'ho ha pres i podem copsar si realment hem estat capaços de comunicar aquell menjar que hem fet d'una manera lliure. Perquè tu ets de sortir, parlar, no ets de quedar-te dintre la diva, al final, no sé, la seva trona. Sí, quan acaba. Quan acaba m'agrada molt donar la volta i copsar a veure què ha passat. Per una raó molt clara, em retroalimento d'aquelles vibracions, d'aquell rebot de plaer de la taula. Allò retroalimenta tot aquell esforç que hi ha al darrere, col·lectiu de molta gent, que diu sí, val la pena, nois. Continuem. Hosti, i una pregunta que em faig una de profunda, en totes les xerrades que faig amb els convidats, i a veure si t'agrada. On està el llindar entre el meló amb pernil i la síndria amb mortadela? Em cuina una mica. Home, doncs mira, el meló amb pernil jo penso que és ben bé aquella... Sí, tant. És aquella parella que podem trobar molt pocs que no els hi agradi. I en canvi la síndria amb mortadela, si fessin un rànquing, serien molt pocs i potser haurien d'anar torrats per dir, ostres, això funciona. Per tant, comptant que a taula un hi arriba amb totes les percepcions organolèptiques amb ordre i amb... Organolèptiques, eh? Clar, organolèptiques. Has de tenir tots els sentits. Organolèptic és que ha d'ensumar, ha de detectar i ha de tenir bon sabor. Tant primer com retrogust. Per tant, has de tenir totes aquestes capacitats, que són les expectatives que t'han fet arribar a aquella taula. I arribes amb il·lusions, però també amb exigències, i això ho sabem. Per tant, volem realment omplir-les. I és clar, si arribes potser amb l'àurea del meló amb mortadela, potser tot està bé, però si arribes amb la coherència del meló amb pernil, potser no hem de passar d'aquella coherència, d'aquell equilibri, d'aquell composar amb ordre. Això t'ho deia perquè jo, per exemple, si miro una exposició de pintura no figurativa, per exemple, a mi em poden aixecar molt fàcilment la camisa. Sí, esclar, i a mi també. Però si tu et fan uns plats de cuina no figurativa per entendre'ns, i entens, tu ets una...
tens unes Estàs capacitats... a l'Olimp? Clar, no, i tens unes capacitats que van amb tu, de gust, i tu pots dir això m'agrada o no m'agrada. I no hem de perdre mai, jo penso, la vergonya ni la por d'expressar de això m'agrada o això no m'agrada, davant d'un plat i davant d'una pintura. Perquè és que tots tenim aquests valors sensorials que van amb nosaltres, que formen part, doncs, evidentment, molt personals, però de la cultura que també ens envolta. Això et volia dir, clar. I davant d'una pintura que busques un diàleg amb la pintura, encara que la pintura sigui muda, però busques que t'entri, davant d'un plat també, evidentment, que t'entrarà, però busques quelcom més. Home, la gent a casa nostra, naturalment que ve a dinar o sopar, però ja busca alguna cosa més. I nosaltres volem també anar una mica més lluny del menjar. Seria terrible que el client ens digués, era menjar. Home, ens ensorra, perquè a través del menjar volem expressar territori, idees i potser històries, moltes vegades. Mira, tinc una pregunta que fa temps que em ronda pel cap i sempre havia pensat que quan parlés amb tu te la faria. La meva nòvia li agraden els boquerons. I boquerons és un peix cru. En canvi, no vol venir mai a un restaurant japonès a sopar amb mi perquè és peix... I dic, si això és peix cru, no és el mateix, però si té aquesta espècie de prejudici cultural, com es pot treure això d'una persona? I perdó la pregunta si la trobes molt... No, a veure, un boqueró, aquest seitó marinat, ha tingut un procés d'un àcid, d'un vinagre i d'una sal, que en certa forma l'ha cuit. Per acidesa ha traspassat el llindar d'un cru a un semicuit, no? És una marinada que l'ha cuit. Sí que jo defenso sempre aquests boquerons que tenen encara un punt rosa de carn, no aquells que són blancs, que sembla que tinguin un punt de lleixiu. No, aquests no, els de cartró no, diguem els que encara mantenen aquella fragància i aquella cruesa de quan eren vius. Home, jo miro, penso que primer de tot quan has d'anar a menjar amb un japonès, has de triar un bon japonès. Tenim una sort que la cuina japonesa, sense un bon producte, ja no poden posar paradeta. La postal que ens venen japonesa és molt més fidel i molt més bona que la postal que ens va arribar com a cuina xinesa. Això ja és una garantia. Però sí que t'he de dir que un viatge a Japó i tastar la cuina genuïna t'enamora i et sedueix. Perquè hi ha aquella gent un rigor i un respecte pel que tenen entre mans, que tu et pots menjar uns fideus a peu de carrer o menjar-te'ls en un establiment que té una àurea quasi bé, bueno, jo et diria que quasi bé espiritual, que sembla ben bé religiosa, i tots dos tenien aquella pulcritud, no? aquella honestedat al darrere. Hem de buscar això de la cuina, que no ens facin passar bou per bèstia grossa. I això ho hem de fer tots, els que fem cuina catalana i els que fan cuina japonesa. Clar. Escolta una cosa, i tu, quan vols desconnectar de tot aquest món, com ho fas, això? Aconsegueixes? Com mereixes la perdiu? Desconnecto molt poc. Sí, desconnecto poc. Jo m'emporto la meva feina fins i tot al cinema. Ah, sí? Sí, me l'emporto, no sé, me l'emporto posada. I no em tortura, però me l'emporto i a vegades sempre veig pinzellades, ostres, mira això, i ho aprofito. Sort que tinc un home que el món musicient l'ha abduït, que toca la trompeta de manera amateur. Ah, sí? I què toca? Trompeta. Però quin tipus de... Trompeta, doncs, ballables, així, xa-xa-xa, mambo. Ah, sí? Sí, tant. I molt bé, ara ja, T'he de dir, ara ja fa, doncs, d'això 7 anys. Aquí sí que els veïns nostres ens van donar prova i fidelitat que eren bons veïns, perquè els inicis van ser duríssims, però ara han engaudit tots. Els instruments de vent són durs, perquè s'han de fer notes llargues fins que no s'afinen, oi? No, a més ell es va començar, si ell va tocar va ser perquè també es va trobar amb un músic, jo penso, una mica anarquista, no tots els músics ho haurien volgut fer, li va fer la traducció de la solfa amb números. Amb números? Clar, ell no en sabia res de solfa, llavors, clar, quan ell es va veure capaç, llavors, esclar, ara ja es va apuntar al Conservatori del Liceu de Barcelona, va amb canalleta petita i està passant els cursos amb unes notes que mai a l'escola les havia tingut. I els ho saben, Ah, sí que ho saben, sí. Ho saben o no? Oh, i tant que ho saben. No se n'amaga pas. Escolta una cosa, els humoristes tenen aquesta creu de que van pels llocs i la gent els diu explica un acudit, explica un acudit, això. Home, jo m'hi trobo. Jo, en un taxi m'han arribat a demanar, doncs, perquè no se li desfeixin unes patates amb un suquet. Sí, jo a l'espera del metge, en una cua del metge, sí, clar. I reacciones bé sempre o no? I tant, només faltaria. Sí? És fàcil, és molt fàcil, ja ho crec que sí. Bueno, depèn de la recepta que et demanin, no? No, és fàcil, perquè aquella persona potser té un problema i tu li esperes el que creus que bonament el pots ajudar. Això és el més fàcil de la meva vida. I els cuiners
la teva alçada o del teu bagatge i del teu renom internacional i això, sou una mica panoràmics? Tu tens una mica panoràmics? No entenc la paraula panoràmics. Panoràmics, el druida de l'Astèrix, que té la poció màgica, que talla vesca amb la falç d'or. No llegies Astèrix de petita? De Tintín potser ets més tu. He vist més, exacte. Tintín, Astèrix va venir una mica després. No, jo penso, mira, aquesta màgia, aquesta sort, aquest druida que té un punt de bruixot, això jo penso que és la constància del dia a dia, de les hores de treball, d'aquella sort que trobes allò perquè ho buscaves, i ho has buscat moltes estones. Potser buscaves una cosa dolça i n'has trobat una de salada, o la inversa. Però al final, la constància i el treball, jo soc dels que crec que sempre té premi, sempre. Saps què pensava quan estaves allà que havies de passar cap aquí? Pensava, dic, ara m'agradaria agafar la Carme i passejar-me per la cuina de l'hotel i veure els tots quadrats. Perquè també m'ha passat alguna vegada, no? Ja he estat a la cuina de l'hotel, eh? Bueno, aquí a qualsevol lloc, vull dir que impressiones molt, no? No, no, la gent no es quadri, hòstia, aquí no ataca aquí, o que no sé què, l'all de cap manera, de cap manera. Mira, jo penso que tots els que som d'aquesta feina ens agrada rebre visites Bueno, Carme, escolta, però encara que no ho triïs tu, imposes, home. No, home, no. Jo pensava, dic, ara estava allà al hall de l'hotel, diu, igual ha demanat un croissant i el cambrer vindrà amb el croissant tremolant. No, de cap manera. Està ben acabat. No, però t'he de dir una cosa, sí, no he demanat un croissant, però si el demano i m'agrada, li aplaudiré, i si no m'agrada no el deixaré sense dir res. Sí que li diré, escolti, no m'ha agradat per això, per allò i per l'altre. Ajudem els establiments quan una cosa no ens la podem menjar i no ens agrada. Per tant, no ens tallem mai, eh? Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Escolta, i clar, la cuina és una disciplina que vol moltes hores estar dret. Sí. Això com ho contrarrestes físicament? No fas alguna activitat? O perquè sempre estava molt radiant i molt contenta, i això no és impostat, eh? Perquè està igual que quan estaven maquillant, eh? Hi ha gent que sobre la càmera i de cop ja... No, és tenir la sort de tenir unes bones cames que t'aguantin. Ah, sí? No tens verius, allò que passa? No, però segurament que tinc verius, però de moment no m'emprenyen, ni se m'inflen els peus. Potser és perquè porto plantilles ortopèdiques i potser col·loco bé l'esquelet. Tinc la sort que tinc una constitució física que ho aguanto molt bé. Tota la meva vida he treballat de peu dret. I t'he de dir que moltes vegades hi ha llocs que m'he d'esperar perquè la gent, doncs, tothom ha d'estar sentat i jo m'he d'aixecar una estona. Ah, sí? Em fatiga estar massa estona sentada, sí. Em fatiga. Escolta, i que tens una moto? Sí, tinc una moto que m'agradaria tenir la força de conduir-la i no la tinc, la força, eh? O sigui, que vaig de paquet jo en aquesta moto. Però hi vas? I tant. Bueno, vàrem ser-hi en la concentració que hi va haver a Barcelona, hi havia un roncar a la diagonal que no sé com no es va ensorrar. Sí, hi anem. I anem poquet, perquè no hem fet mai un viatge llarg en moto. Però sí que ens hem voltat al Montseny, per exemple, per totes les cares, o anar fins a l'Empordà. És una moto de passejada, és una moto d'abraçada, és una moto... És una Harley, no? Sí, és una Harley, una moto molt agradable. He descobert amb la moto, fixa't això que és divertit, mira, Canet de Mar, que és el poble veí Sant Pol de Mar, un cultiu d'una horta que cultiven sense aquests enciamets dolços tan delicats, o, per exemple, cibulet, que és una herba delicada, o pèsols d'olor, que amb cotxe passes espitat i no ho veus, i amb moto dic, ostres, però si això ho cultiven aquí, o sigui que imagina't, vaig descobrir un cultivador que tenia a la vora i no el sabia. I vas parar-te allà? No vaig parar-me, però sí que l'endemà vaig posar-me en contacte. Suposo que pel propietari, encara que li haguessis agafat, hagués tingut molt glamour, no? A la Ruscalleda m'ha entrat a la finca i m'ha... No, d'ençà d'aquell dia en som clients. Escolta una cosa, digue'm alguna cosa que trobem molt normal de la cuina catalana o de la dieta mediterrània, que la dieta mediterrània també és una cosa una mica vaporosa, no? Bueno, dieta mediterrània potser hauríem de dir estil de vida, no? Mediterrània. Sí, i que sigui que la veiem molt normal i que no ho sigui gens. Això no sé per què la gent ho fa així, perquè no és així. Una cosa de... Home, doncs fixa't, jo penso que no és gens normal per la dieta nostra que et mengis una amanida a l'estiu de tomàquet, ceba, olives, bacallà, un bon oli d'oliva, que podria ser una cosa d'aixecar-te i aplaudir, i en canvi que et mengis un tomàquet que només tingui color vermell i no tingui sabor ni aroma, que et mengis una ceba que potser no tingui ni ànima, que el bacallà tingui flaire de cadàver i que l'oli no sigui ni del país. Això no toca. Toca uns tomàquets que només de l'olor amb la ceba, amb l'aparell amb la ceba ja enveixi la taula, que l'oli ho abrigui i que el bacallà, que fixa't, és una cruesa una mica aquell sushi nostre, diguis, quin àpat tan rodó, no? I si a sobre tenim un pa d'un forner que no ha perdut la fórmula, bueno, ja podem anar-hi, eh? O sigui que un cuiner d'avui en dia, un bon cuiner, ha de ser botànic, geògraf, dietista i químic. No, un cuiner d'avui dia només ha de tenir molt clar
Ha de tenir precisament un criteri del que és bo i del que és dolent. I un criteri per l'explotació comercial que ell dona a casa seva, què és el màxim que pot donar. Aquesta és la clau. Tu per l'explotació comercial sempre has de donar el màxim. O sigui, el sofregit que cobres, tu sempre n'hi has de posar un pèl més. Aquesta és la clau. Sí, però has de conèixer moltes disciplines diferents. No dic tenir la llicenciatura de cada carrera, però sí que has de conèixer a l'hora de cuinar. Clar, és que toques molts pals, toques molt producte, i cada vegada més, perquè ens arriben productes de fora, ens arriba informació de fora, i això vols experimentar-ho. Home, aquesta és la clau. Precisament és una mica com pintar o com composar, no? Clar. Jo estic convençuda que a tu t'agrada molt escoltar altres melodies, i això t'enriqueix. I a un cuiner li agrada tastar moltes coses, i el teu criteri et fa composar amb estil i personalitat, i a un cuiner igual. I la caixa de colors no has pensat mai que s'ha quedat ja petita, amb el que saps? No, ai no. No? No. Malament rai. No sé si per això et dic, és que a mi a vegades em passa que faig una cançó i dic, aquesta cançó sona com aquella altra, una altra fora. No, la caixa de colors hi ha espai. Necessito percebre més matisos, més gamma, més pantone, no? Però els ingredients s'acaben, no, al final? Vull dir que... No. És que, perdona, és que jo soc molt burro amb això. No crec, al contrari. Precisament, mira, la Mediterrània, que deies tu, aquesta cultura nostra mediterrània, ja és molt rica en producte de mar, d'horta, de muntanya, però és que el món és molt gran. Estem parlant només, clar, d'un mar que té dues ribes, però és un mar molt petit. El món és grandíssim, i avui dia que fan un pet a Moscou i aquí en sabem, imagina les informacions que arriben. I llavors, per exemple, quan parlem de cuina catalana, és una mica, la cuina catalana suposo que deu passar una mica com el diccionari català, que arriba un punt que allò és un barbarisme, però aquell barbarisme deixa de ser-ho i podem dir ja, per exemple, no sé, no em ve cap paraula que incorporada d'una altra llengua, perquè n'hi ha, Però en cuina... En cuina, jo penso, sempre m'ha donat aquesta impressió que si estires el fil de la cuina d'un país, estirant el fil de la cuina, expliques la seva història. Per tant, estires el fil de la nostra cuina i és un fil que, esclar, que hi ha grecs, hi ha romans, hi ha àrabs, hi ha pirates, perquè també hi van deixar la seva grana, hi ha pirates, però hem de tenir en compte que tots varen deixar pòsit cultural, tots hi van sembrar aquest criteri i aquest bon gust que encara avui dia gaudim, i això fa que tinguem una cuina plural, eclèctica i barrejada. No hem d'oblidar que a Europa, un dels receptaris més antics europeus és català. Això ve de molt lluny. Evidentment que aquest receptari el disfrutava el noble i segurament el clergue. I el poble, doncs... No tenia citúric, no? Exacte, poca cosa. Però avui dia que s'ha socialitzat tant, home, no deixem que es perdi aquest segell nostre, que no deixa de ser la suma de moltes cultures. Ens estem barrejant cada vegada més, home, a la catalana potser farem un pollastre que serà la magrebí, amb els anys, no? Potser quan l'alcalde sigui magrebí. Bé, o quan aquest pollastre ja hagi guanyat el terreny que ha guanyat el gazpacho, no? No sabríem entendre ja a l'estiu sense un gazpacho. I va arribar un dia que aquella sopa freda va arribar i era una cosa que varen portar els andalusos. Però quan una cosa val, quan una cosa té valor, primer és anticultura i després qualla i ens ho fem nostre. Sí, perquè suposo que deu passar una mica també com la música, no? Que suposo que hi ha la música comercial, que comença per comer, també, no? I hi ha la gran elit, i llavors hi ha doncs aquella bona música que, a més, agrada a molta gent. A l'Alcúdia deu passar el mateix, una mica, no? Sí, segurament, no? Una mica el mateix, suposo. Segurament. M'encanta parlar amb la Carme perquè prenc tantes coses, faig preguntes molt tontes, o què, Carme? No, gens ni mica. És que, clar, és que m'impressiones molt, de veritat. No, home, no voldria pas. De veritat, igual penso dir que te l'entenidenc. És que m'imagino una mica inclús el que diria la meva àvia i la meva mare, que no estan molt ficades en el tema, no? Bueno, doncs mira, ja que dèiem d'aquestes coses que són catalanes, que ens les sentim tan nostres, no? Els canelons que s'amunten a la catalana, va haver-hi un dia que van arribar d'Itàlia. Els grans hotels de Barcelona varen contractar, hi havia generalment cuiners italians que van portar aquests canelons, que varen alliçonar i ensenyar les cuineres de les cases potents. Aquestes cuineres ho varen fer també a casa seva i ara ens sembla un plat molt nostrat. No, és un plat que va viatjar, que va arribar aquí, que va agradar, que va collar, i és nostre. Els italians, el caneló, no tenen els sentiments pels canelons que tenim nosaltres. Per Sant Esteve no en mengen, no? Passa, segurament que no. Escolta una cosa, i una persona que el metge li ha prohibit la sal i que li ha prohibit, pel que sigui, pot menjar bé? Esclar. Una persona que al metge li ha prohibit la sal és una persona que ha de buscar un producte molt bo. Els productes tots tenen sals naturals.
Per tant, si el producte és bo, quasi que no mereix sal. Per tant, procura buscar aquell tomàquet que sàpigues que és el tomàquet d'en Quimet o de la Pepeta, que no t'enredarà, que fa olor el tomàquet. Un bon oli, que a més d'aliment quasi bé que és medicament, i pot tirar, naturalment. Doncs hem acabat parlant de sal, però podríem haver acabat parlant de mel, perquè de veritat que m'has endolcit 20 minuts la vida. De veritat, Carme, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tu. Perquè és igual que abans d'entrar, perquè hi ha molta gent que veu una càmera i és exactament... Només faltaria. De veritat, Carme, moltíssimes gràcies. Al contrari. Merci.